Impressions i comentaris és una exposició que és bastant original en el sentit que és una barreja de dues col·leccions. Dos col·leccions portugueses, la del Banco Espíritu Santo i la de la Fundació Serralves, que són les grans institucions al voltant de l'art i de la fotografia, i que en aquest cas hem fet una selecció únicament de fotògrafs o d'artistes que treballen a la fotografia portuguesos. La major part d'autors portuguesos viuen, treballen, inclús estan molt, molt relacionats amb l'estranger, han viscut i han estudiat fora de Portugal, i precisament els portuguesos sí que tenen una relació potentíssima cara a l'exterior. Tenim un parell d'instal·lacions com la de Paulo Mendes, en la qual hi ha uns objectes, unes cadires. En aquesta obra l'autor fa una reflexió sobre les biblioteques dels crítics més importants de Portugal i aquestes biblioteques que simbolitzen el que canonitza el crític i el que canonitza el disseny.